Estava una tarda i els vaig veure que estaven tots enfilant de la llum. I se'm va ocórrer aquesta cosa. La tarda declina, però encara hi ha sol. En un filat de la llum i admirant els últims raigs del sol que s'amaga molt pausadament, un reguitzell d'ocells van mirant el seu predecessor. I, tot d'una, justament quan el gran astre fon la seva llum en una orgia de colors grocs, daurats, rogencs, blancs i verd, que és l'últim raig que emet una gran bola de foc, llavors tots els ocells alcen el vol en sentit contrari de la llum i van als seus caus entre les arbredes del riu Corb, plenes d'albers, poms, feixers, verns, pollàncares i també canyissers, on tenen els seus nius ben arrasats pel fred. I tots volen formant un sol grup homogeni. Boi que sempre hi ha els isolats espantats que, preferits de la manada, pugnen amb el temps. Aleshores, el sol ja no hi és. Només queden els reflexos del seu gran fulgor de foc i llum. I el cant dels ocells també es va apaivagant, fins que la mitigació del soroll dóna pau, però també recels i plors de la nit fosca. Mentre a poc, a l'altre costat del sol, surt la lluna amb la seva gran circumferència roja i supèrbia i totes les pors són variables.